L'Oficina de Patrimoni Cultural de la Diputació de Barcelona ha començat a inventariar el llegat de l'escriptora Pilar Cabot. Es tracta d'un primer tractament del fons que l'autora va llegar a l'Ajuntament de Tavèrnoles. Segons explica el consistori en un comunicat, la intervenció s'ha centrat en la documentació personal i la de caràcter literari, sense intervenir en el voluminós fons bibliogràfic que inclou el seu llegat. Això ha permès identificar i quantificar els diferents àmbits i tipologies que abasta el fons. La intervenció ha estat una primera presa de contacte per planificar les actuacions que es faran més endavant i que han de permetre valoritzar tot el llegat de Pilar Cabot i fer-ne difusió. Els treballs també han permès identificar i delimitar la documentació corresponent al seu primer marit, el traspassat Oriol Sunyol, una personalitat coneguda en els entorns culturals i esportius de la ciutat de Vic, promotor de l'escoltisme i president de la Unió Excursionista de Vic. Els estudis han permès conèixer també la documentació del seu darrer marit, el també traspassat Armand Quintana, qui va ser articulista i professor de llengua i literatura catalanes i que va destacar com a militant de la resistència cultural durant el franquisme en l'organització de cursos de català en clandestinitat durant els anys del 1950.